La Universitat Jaume I i el Consorci de l'Hospital Provincial de Castelló han provat l'eficàcia d'un robot assistencial per al seu ús en situacions d'aïllament hospitalari per a riscos infecciosos o radiològics. El primer assaig ha consistit en una prova de mobilitat, navegació del robot en passadís i habitació, obertura de portes, adquisició de dades per a la reconstrucció en 3D de l'entorn i abast amb el braç manipulador. Aquest robot s'ocuparia de traslladar el menjar i la medicació als pacients que es troben en situació d'aïllament perquè pateixen patologies infeccioses o estan ingressats en la unitat d'hospitalització especial, on s'atén persones que requereixen teràpia metabòlica o braquiteràpia ginecològica, evitant l'exposició innecessària del personal sanitari a possibles riscos infecciosos o radiològics. La unitat robòtica s'ha desenvolupat en el context del projecte europeu H2020, el Pistolero, per l'equip IRSLab del Centre de Recerca en Robòtica i Tecnologies Subaquàtiques de l'UGI per a la inspecció de canonades plàstiques en escenaris amb riscos radioactius, en els quals no és viable la intervenció humana, encara que el sistema va ser plantejat també per a la seva aplicació en entorns de risc biològic com el d'un centre hospitalari. El Consorci compta amb 2 habitacions exclusives per a l'aplicació d'aquests 2 tractaments, en els quals el pacient ha de romandre aïllat 2 o 3 dies i rep atenció permanent a distància per part del personal mèdic i d'infermeria. En el cas de la teràpia metabòlica, el pacient rep per via oral o intravenosa medicaments radioactius i en el cas de la braquiteràpia ginecològica, decisiva en el tractament de càncer, la pacient rep una dosi elevada de radiació en un volum tumoral ben definit i amb un mínim dany per als teixits sans circumdants. El robot manipulador mòbil omnidireccional terrestre teleoperat integra un sensor intel·ligent dotat d'intel·ligència artificial, usa sistemes LIDAR 2D i 3D muntats en el capçal mòbil i compta amb un braç manipulador per a realitzar assistències futures al pacient. Els primers passos per a l'adaptació de l'equip a l'entorn i les necessitats hospitalàries s'han realitzat en el marc de la tesi doctoral d'Amparo Tirado Bou, del programa de doctorat en informàtica dirigida per Raúl Marín del Departament d'Enginyeria i Ciència dels Computadors. La iniciativa compta amb el suport dels professors Pedro J. Sanz i Juan J. Echagüe del CIRTESU, Eladio Collado, professor del Departament d'Infermeria i degà de la Facultat de Ciències de la Salut, el personal investigador dels diferents equips i els professionals de l'Hospital Provincial, que han aportat idees i aplicacions potencials per a millorar la seguretat i el benestar en l'atenció mèdica.